Prop del 5% dels nens pateix el trastorn de dèficit d'atenció amb o sense hiperactivitat. Aquesta afecció provoca problemes greus d'atenció i impulsivitat. Els camins per tractar-la són diversos, però el farmacològic pren força progressivament. Bartomeu té un fill de 10 anys que pateix TDA amb hiperactivitat. Li preocupa l'addicció que pot desenvolupar els fàrmacs que li recepten. Els altres fan un poquet desconeixida d'eines. En aquest de meu fill hem estat 5 anys per poder-li trobar la medicació un poquet més adequada, que és super caríssima, i ara la nostra angoixa és què és el que passarà amb aquesta medicació, o sigui, a la llarg dels anys serà ell dependent d'aquesta medicació. Els fàrmacs per tractar casos aguts de TDA són psicoestimulants. Alteren l'activitat de certes parts del cervell, relaxen i faciliten la concentració. L'Associació Balear de Pares amb Nins que Pateixen el Trastorn manifesten que són segurs i els beneficis estan provats científicament. Si este fármaco se tiene que tomar toda la vida, también en la etapa laboral, tampoco hay ningún problema. Realmente es una ayuda importantísima para ellos, mejoran sus habilidades académicas, mejora su comportamiento y mejoran sus habilidades sociales significativamente. Otros no tanto, pero realmente el tratamiento indicado es farmacológico. En ocasions, el problema rau en la dificultat per diagnosticar aquest trastorn. Molts psicòlegs infantils mantenen que s'està sobremedicant als nens. Creo que se piensa que la medicación va a resolver muchos de los problemas y la medicación puede ayudar farmacológicamente a restaurar y a reequilibrar, a parar. Pero creo que hay mucha parte emocional y afectiva que pasa desapercibida cuando hay una medicación, ¿no? Y que requiere atención. I tractament, per supuesto. El 60% de nens amb TDA tindrà símptomes tota la vida. El debat rau en si la medicació diària és una solució viable a aquest problema.